Ja no es veu. Ja no es veu. El sol. El sol ja no es veu. Ja no es veu el sol. Ja, així per almenys ja el puntet este, Ja està. i serà per baix. Algo més hauria així. I així estem en Penàguila el dia del solstici, quan són vora les 4 de la vesprada del 21 de desembre 2024. I veient com ha entrat el sol i darrere la serra ja eixirà per baix del pont de Santa Llúcia, que és vist. Ara llega el cristal, que falten ahí uns pocs minuts. I veurà. A mí esta semana yo desde la finestra de ma casa ho veig. És que li he dit claro. El comedor de ma casa veig el comedor de ma casa El solstici és avui. Avui és el dia correcte. Perquè Santa Llúcia després va canviar al 13. Que era 13, és que Santa Llúcia era el 21 i ho van canviar. Ja veig, es veu tota la clau del sol. Són un cristal del soldador, de les màscares de soldador. A punt, no li falta res. Hoy es solsticio, ¿no? Hoy es solsticio. Es hoy en lo que marca. Y con el egiptólogo estuvimos recorriendo Efectiu, ahí el comentari, penya. Ara que lleva el cristal, o que amplia una miqueta més. Una miqueta més. I no sé si es podrà. A punt. A punt. Portem 3 minuts, sí que es pot documentar tot. Any històric ja, estem aquí a les 9:20, hora universal. Havia entrat en l'any astrològic ja en solstici. Si voleu més informació sobre tot això, ho podeu quedar, Sí, si teniu curiositat. sí, home, gràcies, sí. Ja, mama, deixem-ho per ahí. I això, una hora després, perquè estem així una hora després, a les 10 és quan ha entrat, però és el grau 0, un signe de Capricorn, l'últim terç per arribar a l'any nou astrològic. El senyor Plutó ja el tenim en la constel·lació d'Aquari, el famós Plutó en Aquari. Per això us dic que això és històric, chiquillos, històric. I després entrarà el Neptú en Àries ara en gener, al començament de l'any nou astrològic, i començarà ja la juerga, chiquillos, la juerga. La juerga. Espero que no sigui l'últim any de vindre. Si no vinc l'any que ve perquè hi haurà pepinos nuclears. Estarem amagats a 10 quilòmetres o a la merda directament. Ara que ho lleve, de moment, comença a clarejar ahí, però encara comença a clarejar dins del pont. Comença a clarejar. Después més tard. Però encara no... Estàs cansat, però t'aguantes. Demà descansaràs.
Claro. Ara pareix que comença. Per la part esquerra. Per l'esquerra comença així, es veu ahir ja. Hòstia. Ei. Juguem, 5 minuts. Ja està. Ara que m'ho miro jo per ahir, sí. Exacte. Ara està començant a treure el nas per ahir. Mira, ara ja va vèncer. Ara sí. Veu com ja para per dins? Ja està ahí el pols. M'heu de disculpar el pols que tinc, macho, que... Sí que es nota ja. El ple, mira. Ara que nos veia ahí, hòstia. Això no són ovnis, chiquillos. Està ahí de ple. Com ho fem? Veja bé. Ja va per darrere. Veu com ara sí que ja és ple. Ple. No sé. I com va anar ensenyar? Com va anar ensenyar?
queda res. Una puntita. Ja està. Ben queda. Hala. Ja està. Veu com ja no està? Ja no està. Hala. Glòria in excelsis Deo.